El monestir de Vallbona de les Monges està ultimant tots els detalls que han de permetre reobrir l'hostatgeria que ara porta 5 anys tancada. Les obres que s'hi han fet han servit per reparar la teulada de l'església, que estava greument afectada per les humitats. La reobertura es produirà aquest mateix dissabte. Els operaris estan acabant d'enllestir la reforma de l'hostatgeria del monestir de Vallbona de les Monges, que reobrirà al públic aquest dissabte, després de 5 anys tancada per l'afectació de les humitats al sostre. Les instal·lacions disposen d'una vintena d'habitacions, capella, menjador, sala de reunions i conversa i un espai per a grups amb lliteres amb capacitat per a 24 persones. Acollir hostes és un servei que el monestir ha ofert fa més de 8 segles i és un dels principis bàsics de l'ordre de Sant Benet. A veure, nosaltres hi vivim. Realment, la comunitat fa 850 anys que estem aquí. I d'això doncs estem contentes i, diguem-ho, orgulloses amb el bon sentit de la paraula. L'hostatgeria està oberta a tothom que busqui uns dies de silenci, de recolliment, d'interioritat amb un mateix i descobrir a Déu, perquè al final tots ens trobarem en Déu. La reparació de la teulada ha costat 70.000 euros que ha aportat la Generalitat. L'Estat, a través de l'1% cultural, ha invertit en la restauració a les cobertes de l'església i s'ha compromès a finançar la part del projecte que encara queda pendent. En el projecte inicial se van destinar 5 milions d'euros i des de l'Estat aquests 5 milions d'euros no han donat per acabar-ho tot. Per acabar aquesta primera fase, la Generalitat és quan ha ficat aquests 70.000 euros per petites cosetes que faltaven d'acabar, però com encara queda una altra fase d'acabar-ho d'arreglar tot, doncs ja m'he ficat i m'he brindat a la disposició de la Mare Abadessa per acabar aquestes obres. El Ministeri ha invertit en aquest monestir cistercenc del segle XII prop de 5 milions d'euros en la rehabilitació de dependències situades a la part est i sud al voltant del claustre i quedarà pendent habilitar altres 2 plantes de l'hostatgeria per instal·lar-hi més habitacions. I les obres